Jo tinc que dir que durant estos 50 anys mos han canviat els uniformes, mos han canviat els mitjos de treball, mos han canviat els mandos, han canviat moltes coses. Han passat molts companys per al costat d'uno i el meu començament va ser fer un servici d'esprà a soles. Me donaren un bloc de denúncies i un bolígraf. I eixe dia no me donaren ni porra, ni esposes, ni res. Me donaren el tratge. De agarrar una policia que era pues, gent del poble que s'havia incorporat a la policia sense tindre una gran professionalització, encara que de moment vull dir, eren gent que realment feien les coses bé. No és que la falta de formació els fera ser menys policies o menys professionals. S'encontrava una policia municipal que en la seva organització, la seva consideració per part de la corporació i del veïnat, inclús la presència física, no tenia res a veure en el que ja s'estava veient en la resta de l'estat espanyol, dels pobles veïns. Tots els dies me passaven l'informe per la nit que recorrerien tot el poble i tota la rodalia que feien i per el matí me deixaven l'informe en el despatx. Entonces jo agarrava i llegia el que havia i el que feia, pues després d'almorzar agarrava i me n'anava als punts que ells me feien, els visitava i veia el que passava. Per a mi al principi va ser investigació i descobriment. Quan arribes a gestionar, perquè al final nosaltres arribàvem a gestionar un ajuntament, doncs val que bé, coneixes com funciona l'administració, coneixes com funciona tot el tema tècnic, o per lo menos has treballat, o jo per lo menos havia treballat en tot aquest tema i coneixia més o menys com anava a funcionar tot això. Però la policia era un misteri. No sabia com funcionaven. No havies tingut a ninguna persona directa que fora policia, ni sabies com funcionaven, però sabies que funcionaven distint a tot lo que coneixies, o per lo menos jo coneixia. I què vaig fer? Pues això, investigar. Començar a parlar amb ells, a anar-me'n amb ells, a veure què era això que feien de patrullar. A pujar el cotxe, anar nits, a veure què passava en la meva localitat. I a partir d'ahí comences a veure què és el cos de policia local d'Alcàsser. Se inició con 4 agentes y un cabo, cosas tan significativas porque las funciones que tenían básicamente pueden ser muy comparables a las actuales, pero en una sociedad completamente diferente a la que teníamos. Es más, en aquella época echaban una mano en labores de trabajo manual cuando el ayuntamiento lo necesitaba. Perquè el policia feia de tot. De tot. Portàvem una ambulància i fins inclús muntàvem un carafal i el desmuntàvem. Ells més nos feren hasta un mono de treball en els esculls de policia per treballar. Per quan s'acabava un acte, desmuntar un carafal, carregar-lo en un tractor i tot això. És dir, després del turno de vigilància i seguretat, teníem que fer totes aquestes coses més. I l'ambulància, perquè entonces la policia nostra feia servici d'ambulància. De Vital crec que entra a partir al final dels anys 90, ja vora 2000, perquè de fet l'ambulància deixaven de portar-la a l'any 97-98, cuidado, se porta hasta última hora. Bueno, el tema de la ambulancia yo no lo concibo. Cuando me lo contaban alucinaba. ¿Por qué? Porque un médico no viene a hacer mi trabajo. Si hay que detener a alguien, no va a venir un enfermero a detenerlo o a mediar en una pelea. Entonces no entiendo cómo mis compañeros pudieron llevar una ambulancia tantos años y todas las anécdotas que han derivado de esos servicios. Positivos, porque hay algunos graciosos, y negativos, porque al final llevabas a gente de un accidente de circulación
sin una preparación médica. Pues que fem viatges a València a la fe, a dur temes urgents, accidents, però claro, en aquest període que s'anava el policia que estava treballant soles, la població es quedava totalment sense seguretat. Hem plegat a fer 4 viatges, jo i els companys, 4 viatges d'ambulància en un turno. El que suposava estar a soles i fer 4 viatges d'ambulància portant a un infartat darrere que ni metge ni res, te'l tiraven de l'ambulància i de la feina. Eso deja un rastro para la salud mental de cada uno, claro. No es para nada positivo un servicio así a nivel policial. Hasta que arriba un moment en què la pròpia Generalitat va dir que això no era correcte. Entonces era una salvatge. Avui ho veus si era una salvatge. Algo impensable a día de hoy. Se atendían todo tipo de servicios. Formarem els números de policia baix la tutoria de l'Ajuntament de València, de la Jefatura de Policia Municipal de l'Ajuntament de València. Per accedir, pues farem el que feia tot el món entonces. Fem 4 exercicis, 4 multiplicacions i 4 divisions, te preguntaven per 4 carrers del poble, 4 preguntes del poble i ja està. Y era muy simbólico que con una regla de suma y resta y un poquito de dictado se podían incorporar. Era el que se feia entonces en tots els puestos, entonces no hi havia una posició com a tal. Jo com vaig entrar vaig ser el primer que, quan aprovar la posició, vaig fer l'IBASPE. L'IBASPE se forma a principis dels 90, jo vaig fer la posició l'any 92, 93, i vaig ser el primer que vaig fer l'acadèmia. Claro, la tecnologia canvia molt, el nivell ha canviat molt, ara l'exigència és molt més gran. Avui en dia demanen un batxiller per entrar a la policia local. Per què? Perquè avui en dia va tot informatitzat. Jo quan vaig entrar vaig començar amb una màquina d'escriure en calcos. Claro, hoy en día todo va per informática, o sea, todo informatizado, claro. Pero antes trabajábamos con Word, quiero decir, cualquier actuación que hacíamos nosotros la metíamos en Word. Luego eso no podías buscar absolutamente nada. Era algo que deia, i no teniu un sistema informàtic? No. Vale, pues anem a triar-ne uno. Se va triar uno, que crec que és un dels millors, que tenim molt intuïtiu, i en aquest sistema, clar, per implementar-lo és complicat, però quan implementarem aquest sistema estalviarem un munt d'hores. Els dotarem d'equipament com era roba, com era sistemes d'intercomunicació, que no podien comunicar-se entre ells. Aleshores el que s'utilitzaven eren els walkie-talkies, una versió més antiga que el que s'utilitza avui en dia. També dotarem a l'Ajuntament d'un sistema per al qual qualsevol veí que fora de nit podia avisar a la policia municipal i presentar-se a la policia municipal en casa o com fera falta. Als 10 minuts sona el telèfon, perquè portàvem una sabata. Era un telèfon llarg, mòbil, que anava en el cotxe. El telèfon, era igual que una sabata era. Sona el telèfon i acaben d'entrar en ma casa. Recorde que per vigilar els punts de cada polígono i de cada lloc en concret se marcaven uns punts quan anàvem a fitxar i marcar que en aquest lloc havíem estat. Era una forma d'anar controlant cada punt que se marcava per la població. Però això era més antic que com vaig entrar. El cos de policia municipal és tindre presència en l'oficina de cara a que hi hagi una demanda d'assistència d'urgència. Sempre si pot ser un mig de comunicació, telèfon, per a que el veïnat ràpidament pugui ficar-se en contacte. I això era bàsicament el que podia servir l'Ajuntament en los 4 números que tenía cuando yo entré. Cuando empecé, con que os diga que funcionábamos con un contestador automático y llegaban y había mensajes muy curiosos del tema de amolleu el mos y atengau al personal y otro tipo de mensajes así, pagos, voleu treballar, se creían que no sé, que debíamos de contestar este teléfono. D'ahí passarem a aconseguir que, a més de la presència i d'una oficina pròpiament de la policia municipal, en una sèrie de servicis auxiliars per a la comoditat d'ells, per poder soslayar-se, reunir-se, canviar-se de roba en els torns. I assentats en un banc d'aixòs que havien en el corral, no sé si hauràs vist tu, de maderes. Dices, pues d'aixòs bancs estaven. No tenien ni quarto, ni tenien res, ni tenien cafè, ni tenien res. I així, després ja tenien el cotxe, i en el cotxe era això, el cotxe era pues, pegar la volta per el poble i pels polígonos i parar davant de l'Ajuntament. I allí estàs quart o 20 minuts, altra vegada, pegar la volta, altra vegada. La pegaves de diferent manera i així tota la nit. Es renovava el vehicle, que era el vehicle que havíem heredat i el que s'havien criat quasi tots els xiquets del poble, un Renault 4 crec que era.
la policia local, renovarem també el que eren els vehicles de la policia local, inclús motos, farem motos també. El parque de vehículos, cuando entré, era un Citroën Sara que se calaba cada 2x3 y que era imposible, creo que no cogía ni 50 km por hora, era peligrosísimo. Yo he trabajado aquí con coches de 70 caballos diésel, quiero decir, si alguien le pisaba y se iba, no lo cogías. Tenemos un vehículo eléctrico, un vehículo híbrido, 2 motocicletas, eso en cuanto al parque de vehículos. Hemos conseguido profesionalizarnos incluso por delante de muchas plantillas de poblaciones que tenemos cerca nuestro, colindantes, que no tienen los medios que tenemos. Claro, entonces anàvem en la moto, n'hi havia una moto per tots els policies i el portava Ricardo. El responsable que designaren de policia municipal, que com a tal jefe de policia no existia quan entràrem nosaltres, dissenyàrem el que era la figura del jefe de policia. Crec que el primer canvi, que no el vaig fer jo, ve de l'anterior administració, va ser canviar a la jefatura. Al final, o al principi, va ser canviar a la jefatura. I a partir d'ahir s'ha anat pas a pas, perquè al final això és pas a pas s'ha anat canviant formes de treball. Època d'alcaldessa, vaig tindre 2 jefes de policia, els dos es donen molt reconeixement i a tota la plantilla. Pues això, l'evolució que ha sofrit la vida, tenint en compte que jo agarri l'alcaldia en l'any 95, en l'any 95 pues encara la policia, jo diria que és una miqueta d'andar por casa. Independentment de que l'Ajuntament entonces estava per l'opció i mos ajudava un poc, nosaltres personalment, els més jovens, intentarem dependre més. I el que farem era fer cursos en punta pala, apuntar-se a tot. De fet, jo tenia graduat i prou i apliqué fer hasta primer de dret. Cursos de accidentes de tráfico, cursos de ahora los patinetes. Estando preparándose continuamente por las modificaciones que lleva, con lo cual los agentes están sometidos a cursos de formación de forma constante. Perquè la seva feina així el seu diu, el seu obliga. Amb uns estudis ja superiors. S'ha encetat també la dinàmica de que al cap de la policia municipal hi hagués una persona formada d'acadèmia. Així en el cas tinguérem durant un temps, després de demanar traslado per necessitats personals d'ell, a un jefe de policia format d'acadèmia. Quan ja el poble ja se va fer més gran, se va aprovar que feren uns estudis en València per tirar en la pistola i feren varen fer, crec que eren 8 o 9 cursos y entonces aprobaron en el ayuntamiento que ya podían portar pistola. Tanto nosotros nos encargamos de hacer prácticas de tiro para manejar el arma porque no vamos pegando tiros así como así, entonces alguna intervención puntual que has tenido que hacer uso de ella tienes que tener un dominio perfeccionado. Y era també una manera d'eixir de la rutina el dia que te tocava anar a la galería de tir. Tenemos pistola Taser, tenemos una pistola que apaga, dispositivo de extinción de incendios, que es tipo pistola, es muy cómodo, muy versátil. Per una part, una demanda de la societat, per una altra part, una sèrie de lleis que varen fer que se canviara la consideració. Lo que la sociedad también demandaba era una policía de proximidad, una policía que supiera escuchar y atender las necesidades. Y sobre todo de lo que estic orgullosa és de la incorporació de les dones, que s'incorporaren les dones com a policies locals i donaren aquesta versió femenina, que és important perquè les dones tenen aquesta dolçor, però que són valentes al mateix temps i per tant m'agradaria recalcar ese fet. De hecho, en el año 2016 se empezó a plantear el crear una sección por la gran demanda que había en ese momento social de intervenciones de conflictos privados y conflictos vecinales, de incluso
acompañamiento a las víctimas, ¿no? Que tras un suceso de violencia de género había como un vacío después de la actuación. Entonces se consideró que tenía que recibir apoyo, asesoramiento y acompañamiento a estas personas que habían sufrido un tipo de violencia, y también dar apoyo a los menores, ¿no? Que ante actos vandálicos en la vía pública, ante situaciones de desprotección familiar, esos menores tenía que haber un seguimiento en ellos. Entonces, en el 2017 ya se fundó oficialmente lo que es el espacio Minerva, sección Minerva. Ella va a ser la que, al comenzar allí, a quedarse ya en el tema para que yo me jubilara prácticamente. Como me decía, dice, madre mía, dice, dentro no tienes al cura aquí, dice, porque vienen todos a confesarte. vas a dejar al cura sin tener feligreses que le cuente sus penas. No sé cómo me lo decía, pero me lo decía así como diciendo... Entonces ella decía, eso no es posible, porque claro, ella venía del carrer, venía no había estado en retén, no sabía, pero eso no es posible. Digo, así, dic, així va més gent que el retor i el retor i el psicòlogo. O sigui, així ve gent que s'assenta ahí i te conta la seva vida i te conta lo que li ha passat i te diu, i què tinc que fer? Saps el que dic? Històries bones, males, menys males, però jo m'agrada quedar-me sempre en els bons records, en les bones coses, sobretot les actuacions humanes. Mireu, m'agradaria recalcar, quan escrima la cooperativa, l'actuació brillant de la policia local. Estar al costat de tots, i això és la vostra funció. El Ministeri d'Interior, en el que era la construcció del quartel de la Guàrdia Civil, o en el seu defecte, fer un ambulatori, que era la proposta que portava jo. Al guanyar les eleccions, en vez del quartel de la Guàrdia Civil, se feu l'ambulatori i arribarem a un conveni en el Ministeri d'Interior per a dotar-los d'una instal·lació a la mesura de lo que ells necessitaven, perquè el quartel realment ells no lo necessitaven, tenien el suport del quartel de la Guardia Civil de Picassent. Y lo primero que quiero hacer es felicitar a mis compañeros de policía local en su 50 aniversario. Quiero darles mis más sinceras y grandes felicitaciones. Y con esto también reseñar que el trabajo que estamos haciendo codo con Guardia Civil, que al final es la que se encarga mayoritariamente de la investigación de estos delitos, pues estamos trabajando ahí y esclareciendo un montón de delitos. Que esto al final va a favor de los vecinos y también de nosotros, ¿no? Si tengo anécdotas y servicios significativos con policía local, muchos y todos satisfactorios, porque al final todo terminó bien. Alguna anécdota, de las más importantes para mí fueron las primeras, son las que más se recuerdan, y viniendo aquí a la localidad de Alcácer teníamos que vigilar la seguridad ciudadana, y en estas fechas taurinas nos encontramos con que la población de Alcácer paseaba con unos conocidos gallatos que tenían una altura considerable i un grosor de no menys importància. Un dels servicis que tenien més fotuts al llarg de l'any és la Setmana Taurina. I jo destacaria que des de que vingué el jefe nou que tenim, Fulgencio Torres Belchí, destacaria que ell m'emprengué a posar més presència policial al carrer i la presència de més policies en el moment zero, en Setmana Bous, ha fet que s'evitara més els conflictes en la gent. Porque hay bastante carga de trabajo, de Semana Taurina, y en el año 2003 éramos al principio muchos policías por allí, por la semana que era, y luego me di cuenta de la realidad, que era que éramos una plantilla muy pequeña, Y la mayoría de la plantilla, casi la mitad, éramos interinos. Eso hacía que a la hora de trabajar no estuviésemos tan profesionalizados, y se notaba en muchos servicios de los que teníamos, que nos faltaba pues hacer la academia, tener más tiempo en la calle. De hecho, por las mañanas, los fines de semana, solo había una persona patrullando, algo impensable a día de hoy. Una època molt mala, fent servicis a sols de nit, estan en Nochevieja, una persona de nit, el día de Nochevieja, una persona de nit. Ese tipo de circunstancias y lo pequeña que era, muchas veces creo que es lo que te hacía hacerte más profesional. Y me refiero, tenías que sacarte las castañas tú solo. Es algo que
a lo mejor en otros municipios creo que no me hubiera llegado a formar tanto, o por lo menos de una forma tan intensa como en esta plantilla por la propia idiosincrasia. Érem useuatxens, entonces claro, para cobrir el servici 24 hores n'hi havia turnos que n'hi havia un policia sols. Ostres, perquè no és el mateix aplegar un puesto en el que uno actua i l'altre està a l'expectativa de lo que passa i està protegint-te, en certa manera està protegint-te, i al mateix temps està calmant els demés, perquè n'hi ha uno més, que aplegar un puesto que n'hi ha 4 vinga a la galta i aplegar-te soles. Tenemos una plantilla fija. La gente, hay algunos que piensan en irse, como en cualquier plantilla, pero la mayoría estamos aquí y estamos unidos y estamos muy a gusto. Y lo que destacaría de esta plantilla sobre todo es la calidad humana, el grupo que hay formado. El trabajo que se hace aquí como equipo, es decir, hay un equipo muy cuajado y vamos, me sorprende muy gratamente el trabajo que se hace con el ciudadano, porque se recibe, o sea, se va cualquier llamada de las que se hagan desde el ciudadano, a cualquiera se va. Y no hay ninguno que obvie una llamada al ciudadano. Yo tenía mi plaza fija en un pueblo en el norte de Castellón, demasiado lejos. Entonces me surgió la oportunidad de venirme a Alcácer. Yo en principio no sabía dónde venía, sabía que venía una población de 10.000 habitantes, cerca de casa. Bien, bueno, pues empezamos a trabajar. Al llegar yo, mi primera opción, o la opción que quería era pues acercarme a una población más grande, más recursos humanos, más recursos materiales, pero sí que es verdad que con el tiempo, pues al final pues vas haciendo compañerismo, ves la plantilla que hay humana que hay en esta plantilla y cada vez está más a gusto. A día de hoy la plantilla ha cambiado muchísimo, a mejor, sin género de dudas. El componente humano que tenemos hoy en día es excelente, es espectacular. Estoy muy contento con la plantilla que tenemos. Una unió entre ells, que poden matar-se, però després, al final, quan van a un servici, el teu binomio és exactament igual que puga ser la teua vida. Se protegeixen tant. Clar, això te crea unes unions, o es crea unes unions que no són igual com en altres departaments o en altres professions de la vida. Una, para mí muy importante, que no cambien nunca. En algún momento decido irme, el tomar ese paso, porque se está muy a gusto con estos compañeros que hay, y es mi mayor, lo que yo a día de hoy le doy más importancia. Sí que es verdad que esta plantilla cada vez está mejorando, estamos mejor en recursos económicos, recursos materiales, y eso realmente es de valorar, pero sobre todo es el compañerismo que hay y que te hacen sentir venir a gusto a trabajar. Como cuerpo y como colectivo es un nivel muy importante de relación humana. Y sin embargo el policía es el primer que està allí i el primer que té que d'alguna manera mostrar les seves habilitats, perquè el que és una recuperació d'una persona o el que sigui, o sigui, són gent que sí que està ja avui en dia forma per assumir tota aquesta sèrie de circunstàncies. Que no respiraba. A los 2 minutos de llamar, estábamos en Joaquín Sorolla, fuimos con el coche a toda velocidad, era en Santísima Trinidad, y gracias a Dios que cuando llegamos el chiquillo, el bebé ya había empezado a respirar, pero si no, es imposible que un servicio sanitario llegue, más que nada por la proximidad, llegue antes que nosotros. Entonces nosotros tenemos que estar preparados para hacer la actuación que requiera, y estamos a lo mejor de salvar una vida. Això és molt important tindre-ho en compte. Davant d'una desgràcia o davant d'una necessitat urgent, sempre tindràs el primer que t'arribarà a casa, sempre serà el policia municipal. Tenemos desfibrilador, tenemos formación para ello, y hasta que por lo menos lleguen los servicios sanitarios, mantenerlo con vida es nuestra misión. Això és una altra part bonica. La gent que ha entrat, per supost, molts me superen en estudis, per dalt. Molts m'han ensenyat moltes coses que jo no sabia. Jo no sabia escriure a màquina. Jo no sabia, perdó, un ordenador. Tot això ho deprenguérem nosaltres preguntant a un, preguntant a l'altre, nosaltres al final fent cursos, però totes les coses que han après sempre ens les han ensenyat. Però clar, moltes vegades el que entra en molta escola, però no en carrer. I què passa? Pues que te ven a actuar en un moment donat i dir tot el que jo he estudiat fins ara, el que tu has fet, en ningú puesto ho fica. Això és simplement
haver viscut, haver treballat i tal. No és ser millor que un altre, ni saber més que un altre, sinó que estar ple d'eixa sabiduría que te dona el carrer, el treballar y el tal. Intenciones muy dispares. Una de ellas que recuerdo fue una semana de lluvias intensas, que una persona se quedó atrapada en su vehículo en el barranco y rápidamente tuvimos que improvisar una cuerda alrededor de mi cuerpo. El compañero, el oficial 24, desde la otra punta del barranco estaba sujetándome y conseguimos sacar a esa persona ilesa de allí. Este tipo de intervenciones son los que hacen que te sientas orgulloso de vestir este uniforme. Es decir, siempre hay algún tipo de actuación que se sale fuera de lo que es el día a día en otras poblaciones. Es decir, eso también creo que es fruto de que la gente ha visto un buen trabajo por parte de la policía y requiere a la policía. I és el que hem intentat. El tema de la seguretat ells, el tema dels xalecos, els xalecos antibales que se compraren per a tots, se va comprar lo millor, perquè els xalecos que n'hi havia pues, eren antics, tot això ha tingut un desenvolupament tecnològic molt gran, clar, és que porten ara, no pesen, i tenen una eficàcia contra el que sigui, contra qualsevol agressió, que els d'abans tampoc tenien, i ara el duen tots, els agents. Creo que a día de hoy es básico y vital y nada, una evolución muy importante y que se agradece. Tenemos alcoholímetro. O sea, algo tan básico que mucha gente piensa que cualquier policía local de España tiene alcoholímetro. No teníamos hasta hace nada. Tenemos taser. Aún no se ha usado. Es bueno. Yo creo que el ciudadano se corre la voz en el pueblo y cualquier problema que tengan se llama a la policía. Y la policía, como va, acude y ayuda, hace que se vaya corriendo la voz y se vayan surgiendo cada vez más intervenciones, más trabajos. Perquè moltes vegades venia molta gent. Bueno, i vosaltres per què no feu... No puc fer això, no ho tinc. Vosaltres no teniu un sonòmetre? Ja? Però si qualsevol té un sonòmetre en sa casa, doncs no en tenim. A veure per què no s'ha anat al domicili i no se va fer una sonometria. Vostè com me diu que no ha fet una sonometria? Si no tinc sonòmetre. No el tinc, saps el que vull dir? Pues no està clar, hi haurà que comprar un sonòmetre. Estem en seguida d'agarrar i te n'anaves, com escrivíem, te n'anaves a tal fetge que tu sabies que estava i traies l'informe que havies fet una sol·licitud a l'alcaldia o a la conselleria de policia perquè se comprara un sonòmetre per la necessitat que havia d'utilitzar-se. I a partir d'ahir ha sigut aixina. Implementar sistemes, siga bé informàtica, que ja el teníem implementat, siga bé en les càmeres. Que se han ubicado en multitud de puntos de esta población que tenemos de vigilancia y gestión del tráfico, han dado unos resultados a nivel delictivo brutales, de esclarecimiento de multitud de delitos. Se resuelven una barbaridad de delitos, de hurtos en interior de vehículos, de robos en obras, de accidentes y fuga. Y en los últimos años muy bien. Hemos llegado en cuanto a medios materiales y técnicos, creo que estamos por encima de cualquier plantilla de 10.000 habitantes. Lo hemos notado mucho. Como por ejemplo el dron, ha sido brutal la cantidad de servicios que hemos podido lograr con él. Crec que nosaltres hem sabut com donar-li un sentit al dron. De normal intentem totes les setmanes que se vole, però bé se vola per seguretat ciutadana, bé se vola per urbanisme, se vola per moltes coses i se gasta. Que és algo que té un rendiment positiu dins de la localitat, no sols pel cos de policia local d'Alcàsser, sinó dins de la localitat. D'estar veient tota la gent i de cop i repente parar tot, segueren uns moments molt raros, perquè no veure gent contínuament, no n'hi havia ningú tipus de servei pel carrer i només que estàvem la policia i és que tenien servicis més urgents, va ser un poquet molt raro y molt apocalíptico. Fue un poco extraño, una situación que nos cogió a todos de imprevisto,
Lo que pasa que aquí yo pienso que se afrontó por toda la plantilla muy bien, la verdad. Fueron situaciones muy complicadas en cuanto al trato con el ciudadano, porque de estar acostumbrados a tratar cara a cara con la gente, pues mascarilla, caretas, y no la proximidad no la podías tener, la distancia, fue bastante complicado. Sí, claro, va ser molt d'apoyo entre companys, i claro, va ser, el més fort va ser quan m'emprengué el 15 de març hasta el mes de maig, i van ser un parell de mesos que la situació era molt rara, molt rara. Tuvimos una llamada de policía local de Albal que nos dijo que le estaba llamando a una conductora que estaba atrapada dentro de un coche. ¿Vale? Había volcado por un terraplén, no sabían dónde estaba, ella tampoco sabía dónde estaba. Sabía que había salido de Alcácer y iba a dirección a Albal, pero no tenía ni idea de dónde estaba. Justo estábamos por el cementerio, Jess y yo, y fuimos hacia Albal y nos encontramos en el puente que lleva a Santa Ana. Ni siquiera se veía casi. Vimos un trocito de coche por encima de los arbustos. Bajamos del coche y la chica estaba atrapada dentro, el coche estaba volcado, ella estaba muy asustada, estaba cayendo gasolina por dentro del coche. Al final es que no lo piensas, o sea, no piensas en lo que te puede pasar, piensas en lo que le puede pasar a ella, ¿sabes? Reventamos el maletero, abatimos los asientos de atrás, le quité el cinturón como pude, estaba súper rígida, estaba totalmente asustada y la saqué. Y nos la llevamos a 25 metros del coche. El coche no explotó, no pasa nada, gracias a Dios. Pero yo después de esa actuación... Sí, cuando acaba y te pones a pensar fríamente dices... Wow, podría haber ido por los aires. Y estuve 3 días durmiendo muy mal y pensando mucho pues eso, en la vida. Exactament. Anar a casa d'uno i dir-li el teu fill ha tingut un accident i saps que tens que ser tu i saps que li tens que dir la veritat. Wow. Tienes que vivir con eso. Al día siguiente vas a trabajar a las 6 de la mañana, como si no hubiera pasado nada el día anterior. No has pegado ojo. ¿Cómo se llevan esas cosas? Muy complejo. Per això és fundamental la família. Que a part de sofrir en companyia teua, perquè la família, a partir de que entres de policia, la teva família canvia totalment. És això. I això te marca molt de temps. Per molt de psicòlogo, perquè a mi no me cauen els anells de dir que jo he anat a psicòlogos i a psiquiatres a muntó, m'han ajudat moltíssim, pero es porque necesitaban ayuda. Hacen falta profesionales de la salud mental a nivel policial, por supuesto, claro que sí. Lo que vemos y lo que escuchamos y lo que tenemos que vivir en muchas actuaciones es muy duro. Yo también ho tiré yo, pero no sé, joder, la mochila es inmensa, tío. Jo plegué a les 6 del matí a casa i el que ha passat esta nit, siga una desgràcia d'una persona, siga el que siga, yo no me puedo dar al cap, yo no puedo dormir. Y te acostumbras a ellas, por supuesto. Pero dejan un rastro ahí detrás. Claro, yo he tenido actuaciones en las que no he dormido durante días. Otras actuaciones que te recuerdan a aquellas. Te sents orgullós de la feina que has fet perquè el temps te dona la raó. És a dir, aquelles coses que en el seu dia que en càrrega emocional en casta sí, no les vaig fer bé en casta mi. I me costa molt borrar-les. En canvi, de totes aquelles que han donat bons resultats, no me les recordo la meitat. Te puc dir que dels servicis que més m'han gratificat a mi, que més me recompensa, no? com a policia, han sigut els servicis humanitaris. L'ajudar la gent sempre ha sigut una cosa que t'ompli, no? Però sí que t'afecta l'emocional. I després a plegar al puesto i tens que estar sencer, tens que estar bé. Tu ja, de camí, ja tens que anar planificant en arreglo a lo que t'han dit, replegues tota la informació possible per preparar-te ja per lo que tens que fer.
però la càrrega emocional la tens ahí fijo, no sé mai. Costa molt. Off the record, abrí un Vega Sicilia esa semana. Hay que vivir el día. No hay que dejar grandes sueños que puedas hacer dentro de 5 años. Respecte a lo personal meu, jo me sé molt orgullós del que ha fet. No ha treballat mai com un puesto de treball per tindre un jornal. Mai. No negue que sempre, en un principi, sempre penses en tindre un bon puesto de treball i tal. Però era una cosa que a mi me llamava. El servici públic me llamava ja, des de fora ja me llamava. Y entonces, pues, personalment, jo estic molt satisfet d'haver passat 33 anys treballant pel meu poble, perquè jo considerava que estava treballant per mi, pel meu poble. És a dir, jo he participat en que el meu poble estigui així. No l'ha fet jo, sinó que ha participat. Ha tingut el plaer de poder participar en això. I res més, ja t'he dit. Es una gran responsabilidad el estar esta tarde con vosotros y representar a 50 años de la policía. En esos 50 años este cuerpo ha estado sometido a diferentes situaciones muy críticas algunas y muy laboriosas y muy profesionales en otras. Como cualquier colectivo, a lo largo del tiempo hemos ido evolucionando y creemos que en este momento el nivel profesional que se ha alcanzado, pasando por cada uno de esos instantes difíciles que la vida nos representa y como policías también sufrimos, creemos que estamos a una altura muy satisfactoria. Al final, els agents de policia local, els nostres agents, quan coneixes, quan es coneixes, quan t'involucres, quan estàs dins, veus que són agents de policia local, que ells veuen lo pitjor que té aquesta localitat i són els primers que arriben a aquests conflictes, però que quan se lleven l'uniforme són persones que tenen la seva parella, que tenen els seus fills, que tenen els seus nebots, que tenen els seus amics, i que quan arriben a casa, com tu i com jo, pues tenen que fer la feina i seguir en la seva vida, perquè això, parlant en ells, és cura de tot el que han pogut passar dins d'un servici. Perquè un servici de 8 hores, que és el que fan ells, així la policia local té el 7x7 i fan 3 servicis de 8 hores, de matí, per la vesprada i de nit, doncs poden haver vist qualsevol cosa. Des de baixar un gat d'un arbre, que moltes vegades els ho dic, jo dic que tot el que feu avui sigui baixar gats d'un arbre, fins a tindre que gastar el desfibrilador perquè n'hi ha una persona maleta i fins que arriben els sanitaris ells tenen que estar allí, pues això és la feina que fan aquestes persones, que com ja he dit són d'una pasta especial i que fan que la localitat d'Alcàsser estiga 24 hores segura i siga una de les més segures que tenim en la comarca. Així és que la meva estima sempre, no, mai m'ho ha callat, sempre els ho ha dit i ho tenen claríssim. Pues com a representant en aquests moments de totes les persones, de tots els veïns i veïnes de la localitat d'Alcàsser, m'agradaria agrair la vostra feina. La feina de que estiguem segurs i tranquils en la nostra localitat, perquè vosaltres esteu 365 dies, 24 hores, protegint-nos. I esperant que continue este període de plenitud i de maduresa del que ara disfrutem. Felicitats per estos 50 anys. Lo que no canvia és la missió que té el policia. La missió que té el policia, que és la seguretat ciutadana, la seguretat dels seus veïns, i que sempre tots els veïns sàpien que n'hi ha unes persones que estan les 24 hores del dia esperant atendre-les. I res més.